Hola a tots i totes, avui estem aquí, molt honorats de tenir el Carles Aluesa, ell és doctor en biologia, ha estat estudiant la biologia evolutiva i també és director del Museu de Ciències Naturals de Barcelona i avui ens parlarà sobre el que és la biodiversitat genètica, que és un terme que no escoltem molt sovint. I primer de tot, Carles, moltes gràcies per estar amb nosaltres. I ens podries explicar què és aquest concepte de la biodiversitat genètica? STEM, en realitat, el que fa que un individu sigui d'una determinada manera i que una espècie sigui d'una determinada manera diferent d'una altra és la informació genètica que està continguda en el seu genoma. La diversitat és la que fa que hi hagi variació dintre d'una espècie, perquè cada individu no és exactament igual. O sigui, aquesta informació al mateix temps determina que, per exemple, nosaltres siguem de l'espècie Homo sapiens, però al mateix temps determina que dintre d'aquesta espècie, dintre la nostra, doncs, hi hagi tot un ventall de variació que fa que els individus, externament i amb molts altres trets, doncs, no siguin exactament iguals. Això jo crec que és molt interessant, sobretot en el sentit de que moltes vegades pensem que una espècie són tots iguals, no? Hi ha realment molta diferència entre diferents individus de la mateixa espècie i també durant la història, no? És a dir, tots sabem, per exemple, que quan estudiem història, que els homes neandertals, l'homo sapiens, doncs, compartim gran part, però segurament genèticament també tenim petites diferències. Aquesta diversitat genètica també passa a través del temps? Sí, varia al llarg del temps i també varia molt depenent del tipus d'espècie i també del seu estatus i de la seva, en certa manera, salut genètica. El que s'està comprovant és que moltes espècies que estan actualment en declivi, en perill d'extinció, en realitat han experimentat un llarg procés de pèrdua de diversitat genètica que compromet la viabilitat dels darrers individus. Per això la diversitat genètica és un concepte que s'hauria d'incorporar en els estudis de conservació, perquè el que passa quan una espècie porta durant, en alguns casos, realment milers d'anys en declivi, però en altres casos, ja dic, depèn de l'espècie, potser dècades, és que sovint es perd aquesta diversitat, s'acumulen mutacions que són deletèries, que comprometen la viabilitat dels darrers individus en molts aspectes, que poden ser des de cognitius fins a aspectes reproductius, i això fa que no sigui el mateix una espècie que quedi pocs centenars d'individus, però que genèticament encara conservi una certa variabilitat, que una altra espècie que tingui exactament el mateix nombre d'individus, però que, en canvi, representi un llarg procés de declivi i de pèrdua de diversitat genètica. Això fa que aquestes espècies, les darreres, estiguin molt més compromeses en quant a la seva supervivència. Clar, això és com... Al final és la salut genètica, no?, d'aquestes espècies, com si tota la història d'una espècie doncs, fos la vida d'un ésser, no?, i que genèticament pot anar adaptant-se i evolucionant o genèticament pot anar també a diguéssim, perdent facultats, entre cometes, doncs a desadaptant-se i que sigui més difícil sobreviure. I quins són els factors que poden fer que unes espècies s'adaptin més i que altres espècies doncs, tinguin aquests problemes per poder tenir salut genètica? Clar, actualment ens trobem en un moment, com saps, de probablement iniciant la sisena extinció que ha tingut lloc a la història del planeta. En aquest cas, hi han hagut cinc episodis de grans extincions prèvies en el passat i, clar, hi ha un seguit de factors climàtics, ambientals, que probablement han estat involucrats en aquests episodis passats i, a més, en el cas de l'últim, de fa 66 milions d'anys, doncs, la caiguda d'un meteorit, que és una cosa inesperat. El que determina la sisena extinció, a part d'aquests factors que sempre han operat, de canvi climàtic, etc.,
respecte als anteriors és l'antropocè, és l'acció de l'ésser humà que està intervenint en el canvi climàtic global i que és el motor principal de l'actual crisi de la diversitat. Llavors, jo diria que molts dels factors que podem trobar relacionats ara amb la viabilitat d'algunes espècies, com l'adaptació al canvi climàtic, acidificació dels oceans, temperatures cada vegada més altes, a manca d'aigua, etc., en el fons estan relacionades amb l'acció de l'ésser humà. I aquest és el factor diferencial respecte a totes les altres extincions prèvies. Llavors, clar, el que fa això és doncs, que algunes espècies, pel que sigui, tenen una capacitat més elevada d'adaptació a aquestes condicions climàtiques variants, i d'altres doncs, tenen menys, sobretot està relacionat des del cicle reproductiu a la mida de les espècies, a les interaccions amb altres espècies, etc. No? Per exemple, és veritat que hi ha espècies que en aquests moments tenen un gran èxit, que són les, que, jo què sé, les espècies invasores, no? Que són espècies que, pel que sigui, doncs, es troben bé i que gràcies a la globalització doncs, estan envaint els ecosistemes locals. No? I no només, ja sé que tenim la imatge de vertebrats, ocells o insectes. Per exemple, aquí a Barcelona tenim les cotorres argentines, que s'han adaptat fantàsticament bé, però també hi ha moltes plantes que realment doncs, estan envaint. És a dir, que hi ha un, anem a dir, un batibull interessant en aquests moments pel que respecta a les forces de l'evolució, que l'evolució segueix funcionant, òbviament, no? Sí, no, jo crec que una cosa que moltes vegades malinterpretem és amb els problemes de canvi climàtic, de pèrdua de biodiversitat, que és el planeta en si no l'hem de protegir, no?, perquè seguirà el seu curs, però són les espècies que ara hi estem vivint les que potser, doncs, patiríem aquesta extinció. I ara que parlaves sobre com unes espècies doncs, estan creixent més, no?, perquè s'adapten més a aquest ambient i altres doncs, estan patint més, també quan parlaves sobre les espècies de diferents plantes, moltes vegades també estem veient que cada vegada per exemple, els cultius doncs, són més amb unes espècies molt concretes o que la pèrdua de biodiversitat el que fa és que hi hagi potser menys espècies però més quantitat, no? Més quantitat d'unes espècies en concret. Aquesta falta d'interacció entre espècies diverses, perquè al final n'hi ha menys, també afecta a nivell genètic? Sí, sí. És a dir, la llista de problemes és tan gran que no sé ni per on començar. Sí, exactament. Diria que, per exemple, ara l'humanitat depèn de molt pocs cultius. És interessant, però d'aquests cultius, al voltant del 75% depenen d'insectes pol·linitzadors, que quan parlem de pèrdua de diversitat, sovint ens imaginem els ossos polars i el linx ibèric, però un dels problemes de la pèrdua de diversitat són els insectes. És a dir, que ens podem quedar sense insectes pol·linitzadors. Abans, no fa tant, fa centenars d'anys, hi havia molt més diversitat de cultius i de varietats de tot, de verdures, eh? Ja estic parlant des d'un punt de vista humà només. I s'han anat perdent senzillament perquè per diversos motius interessava centralitzar-se en això. Alguns pocs que eren els que donaven més rendiment, però per exemple ara que tenim temperatures cada vegada més altes i manca d'aigua, doncs potser que alguns d'aquests cultius que hem deixat enrere en els darrers centenars d'anys serien més adaptables a aquestes condicions. Una altra possibilitat és fer enginyeria genètica, això ho estan fent els xinesos, per exemple, amb l'arròs l'estan modificant genèticament perquè pugui sobreviure a temperatures més elevades, no? I respecte al món natural, exactament el mateix, el que fa la pèrdua de diversitat, tant del número d'espècies, com has dit tu molt, molt bé, diguéssim, la biomassa dintre d'una mateixa espècie, en el qual han baixat el número d'individus en els darrers anys, en 4.400 espècies que es van estudiant, sembla que hi ha hagut una pèrdua del 68% dels efectius de cada espècie, doncs això el que fa és debilitar els ecosistemes, perquè una espècie no és una cosa aïllada, sinó que està connectada i interacciona
amb tot un altre seguit d'espècies dintre del mateix ecosistema. Llavors, a mesura que una espècie es debilita, l'ecosistema perd diversitat i també perd capacitat de resiliència. És a dir, que l'efecte de pèrdua de diversitat no només té lloc a aquest nivell, al nivell genètic, sinó que té lloc a nivell de desestabilització ecològica global. Sí, aquí el que veiem és que, clar, al final el problema és a tots els nivells, no? A nivell de la genètica de l'espècie, de l'individu, que cada vegada doncs, potser és més pobre, en el cas de les espècies que no s'adapten als canvis que hi ha, i després, clar, els canvis aquests doncs, també transpassen a nivell de tot l'ecosistema. I com estudieu la genètica de les espècies? Com veieu que avui doncs, estem evolucionant, ens estem adaptant unes certes espècies, les altres estan doncs, tenint problemes per adaptar-se. Com s'estudia la genètica evolutiva de les espècies? Sí, nosaltres el que fem en el museu i el que feia jo abans com a investigador de l'Institut de Biologia Evolutiva és que ara disposem d'una sèrie de tecnologies de seqüenciació que ens permeten, a partir de petites mostres, en alguns casos molt antigues, recuperar genomes sencers. I llavors, en els museus tenim mostres d'espècies que actualment estan en declivi o algunes ja estan extingides de fa 100, 200 o 300 anys. I llavors podem recuperar els genomes d'aquestes espècies amb una escala temporal i veure com ha anat perdent la diversitat. Perquè ja he dit que la diversitat seria un concepte que s'hauria d'incorporar a l'estatus de conservació de les espècies actuals. Per exemple, ara hem estudiat el trencalòs. Tenim trencalossos de fa 100 anys en el museu i el que volem fer és recuperar aquests genomes per veure, sembla que la població actual de trencalòs a Catalunya i Aragó no és exactament la que hi havia fa unes dècades, sinó que probablement és una població que ve del nord d'Itàlia, i llavors el que volem veure és si hi ha hagut una substitució de la població. En tot cas, el que veiem és que moltes espècies en perill d'extinció, el que hi ha hagut és una pèrdua de diversitat genètica. Alguna d'aquesta diversitat es podria intentar recuperar, ni que fos per mitjans d'edició genètica, si això fes que l'espècie fos més resilient a la situació actual, no? I diguéssim, això és interessant, però és que el més greu és que de les espècies que actualment estan en perill d'extinció, es calcula extinció, diguéssim, real en les properes dècades, es calcula que potser són entre 30.000 i 40.000, em sembla que només hi ha un centenar que tenen els genomes fets. Encara estan vives i no estan ni descrites, no? La pèrdua és tan ràpida que no tenim ni tan sols temps de descriure-les. I clar, descriure-les genèticament, però és la manera més detallada de tenir la informació completa d'aquella espècie, no? Més que la descripció física. És a dir que, en fi, hi ha molta feina a fer i en els propers anys, sens dubte, això serà un camp en el qual podem almenys intentar fer coses, no? No, sembla una barbaritat la d'espècies que es poden estar perdent i el treball que s'ha de fer primer per catalogar-les, no?, i veure com es poden preservar. I des del nostre entorn, què és el que podem fer per ajudar en aquesta recerca o per fer entendre que aquesta biodiversitat genètica és important? Jo crec que es poden fer moltes coses. No m'agrada, és a dir, ara jo diria que hem passat la fase, no sé com dir-ho, de conscienciació, de partir, de descriure, això, sí, tot és un desastre. Això ho sabem, això ho sabem tots i ara, jo crec. Llavors, jo crec que hi ha gent que intenta fer coses i es poden fer coses. El que passa és que normalment no s'expliquen les coses bones, però sí que hi ha projectes, per exemple, de rewilding, que és la renaturalització, o de restore, que és restaurar ecosistemes. Això és una cosa que funciona molt bé, és senzillament o bé intentar restaurar, imagina que hi ha hagut un manglar que s'ha tallat o desaparegut, doncs intentar-ho restaurar com era abans, això és més complicat, però senzillament el rewilding funciona molt bé, que és extensions, doncs jo què sé, que eren cultius que s'han abandonat
doncs es deixen i la naturalesa els torna a recolar això. En realitat passa en el Pirineu. Si aneu d'excursió pel Prepirineu o en molts llocs al mig del bosc, veureu unes terrasses que no tenen gaire sentit, fetes per l'ésser humà al mig del bosc. Això és perquè a l'edat mitjana hi havia una població molt més gran en totes aquestes zones del Pirineu i Prepirineu català, i la gent havia fet terrasses, havia tallat tots els boscos i havia fet terrasses per cultivar. És a dir, que en pocs centenars d'anys la naturalesa es recupera. Aquests boscos són ara grans captadors de CO2. I a nivell de conservació de les espècies, diguéssim, a part del rewilding, òbviament hem d'augmentar la protecció dels espais naturals i la protecció de moltes espècies que estan en declivi. Tot i això, fins i tot hi ha projectes encara més agosarats, per exemple, desextinció. És una idea que circula pel món científic i que en determinades tecnologies seria fins i tot possible, i de fet algo semblant s'està aplicant en els darrers rinocerons blancs del nord, que l'últim mascle va morir fa un parell d'anys i ara s'han creat embrions fent servir mares surrogades de rinocerons de Sud-àfrica. És una visió, diguem, més tecnològica, però i en certa manera més desesperada, però que també dona esperances a intentar fins i tot recuperar algunes espècies que estan extingides, en realitat. És a dir, que jo crec que hi ha moltes coses i s'ha de... Al final, tot depèn de la voluntat de les persones i una persona sola pot fer una diferència. Doncs jo crec que aquest missatge és molt clar i que tots aquí hem de posar el nostre gra de sorra per com deies, doncs, que potser hi hagi més zones salvatges, no? Que siguin realment on totes les espècies doncs, es puguin desenvolupar, preservar les que queden, i també jo crec que seguir el treball que esteu fent, donar-li visibilitat des d'escoles, instituts, conèixer-ho també jo crec que és molt important per ser conscients dels problemes que hi ha i també de les solucions que hem de buscar. Doncs moltíssimes gràcies, Carles, per haver-nos explicat el teu treball i seguirem atents de tots els estudis que esteu fent i de tot el treball, ja sigui de divulgació com de recerca que feu a través del museu. Molt bé, moltes gràcies a tu.